El Nadal es viu a Reus, en places i carrers, però també es viu en espais tan singulars com el Gaudí Centre, a la plaça del Mercadal. Precisament ens hem volgut desplaçar cap aquí per poder parlar de quines són les activitats nadalenques que hi ha previstes amb la responsable de l'oficina de turisme, que ella és la Lucy Redó. Lucy, benvinguda i gràcies per atendre'ns. Hola, bon dia. I doncs, quines són les activitats que pot oferir en el reusenc i en el visitant al Gaudí Centre per aquesta campanya de Nadal? Doncs mira, una de les activitats principals que tenim ara aquí al Gaudí Centre doncs és el servei de ludoteca. Seria la ludoteca genial al Gaudí Centre, que hem tornat a reprendre. És un servei doncs, que té molt bona acollida tant entre els ciutadans com entre els visitants i comença tot just demà, el dia 23, fins al dia 5 de gener. I en aquest servei, doncs, la canalla què hi pot fer, què hi aprenen? Doncs és una activitat doncs, que evidentment doncs, té un component lúdic, no? Doncs tenim programats quatre tallers diferents on els nens i nenes sempre estan acompanyats d'un educador i el que fem, doncs, és, el que volem per una part és acostar a tots els infants doncs, al museu, al Gaudí Centre, que coneguin doncs, tot el que hi ha aquí al museu i després doncs, aprofitar tots els recursos que ens ofereix el museu, doncs, audiovisuals, maquetes tàctils, interactives. Doncs, cada taller doncs, va relacionat amb una maqueta o amb una part que tenim aquí al Gaudí Centre. Llavors es fa doncs, una miqueta, es treballa doncs, una mica el que seria l'explicació i després doncs, passen amb l'educador doncs, a realitzar aquesta activitat. Una mica doncs, per treballar doncs, els conceptes sobre Gaudí, modernisme i tot això sembla relacionat doncs, amb la temàtica del Nadal. Els pares els deuen anar molt bé poder tenir doncs, els nanos durant una estona aquí a la biblioteca, però precisament els protagonistes, per l'experiència que teniu, quan interactuen amb els materials que podeu posar-los a l'abast, quina és la seva reacció? Realment és molt bona, o sigui, els nens ho passen molt bé i després doncs, també, doncs, evidentment, doncs, els pares, un cop han vist no, doncs, l'objecte no, que han realitzat, doncs, també, no, perquè és un record que hi tenen, que el poden doncs, o regalar o el poden doncs, tindre a casa doncs, com a objecte de decoració de Nadal. Tenim aquests quatre tallers, doncs, tenim el taller de barrets modernistes, on aquí doncs, a partir d'observant doncs, les maquetes de la Casa del Lló i del Palau Güell, doncs, expliquem una mica doncs, com anava vestida la gent a l'època, o sigui, parlem dels conceptes de vestimenta, de moda, i cada nen o nena doncs, realitzarà doncs, el barret o pamela doncs, en funció del que se li ha anat explicant. Després també tenim el taller del fanalet modernista, que aquí doncs, també és un objecte doncs, també molt vinculat amb les festes nadalenques i aquí doncs, inspirant-se doncs, amb els vitralls de la Sagrada Família, doncs, cada nen doncs, realitzarà també el seu propi fanalet. Després, l'altre taller que tenim és el taller d'estampació, utilitzant doncs, una miqueta doncs, la tècnica d'estampació de ceràmica, s'aplica doncs, al doncs, paper. Llavors aquí doncs, cada nen, doncs, inspirant-se també doncs, amb el panot realitzat per Gaudí, que també el tenim aquí una reproducció al Gaudí Centre, doncs, faran la seva pròpia postal nadalenca. I ja l'últim taller que tenim previst és el dels sols de Gaudí, doncs, aprofitant doncs, de que durant ara aquests dies de Nadal és el solstici d'hivern, també que la llum, el sol, és un element doncs, també important dins de l'obra de Gaudí i que bueno, tot just aquí doncs, també tenim doncs, la maqueta del Parc Güell i doncs, aquí doncs, observant doncs, els sols amb trencadís de la sala hipòstila d'aquesta maqueta, doncs, cada nen doncs, realitzaran també el seu propi sol utilitzant el que és la tècnica del trencadís. I més enllà d'aquestes activitats nadalenques, n'hi ha d'altres que feu durant tot l'any però que ara també precisament manteniu i que també puguin ser de l'interès per la gent que ens està veient? Hem estat fent ara doncs, dins de les del ventall de noves activitats, doncs, teníem doncs, un escape room aquí al Gaudí Centre, també que estava adreçat sobretot a públic també doncs, més jove. Després també hem estat realitzant doncs, tallers de ceràmica, de pintar una rajola de ceràmica, de realitzar doncs, també una peça de petita de marqueteria, també tot adreçat a públic familiar. Després ho hem estat ofert també a públic general, que ha tingut molt bona acollida. Tot just
just ara sí que hem acabat aquestes activitats, o sigui que hem finalitzat el trimestre, i tenim previst doncs, de cara al gener doncs, començar doncs, les noves activitats de l'any vinent. Però sí que són activitats que anem ja incorporant de manera sistemàtica aquí des del Gaudí Centre. Unes activitats que formen part d'una programació, que això sí, suposo que heu d'estar sempre pendents de les restriccions i de la situació sanitària a l'hora d'activar segons quines mesures de seguretat. Deu ser feixuc, això també? Exacte. Ara aquí, doncs, bueno, doncs, per el que és el tema de la ludoteca, doncs, evidentment doncs, bueno, el que requereix és el rentat de mans amb el gel, l'ús obligat de la mascareta i, evidentment, doncs, aforaments reduïts. I bueno, sí, sempre ens estem adaptant doncs, a les noves restriccions que van sorgint. Recordem, si et sembla, com la gent pot inscriure's en aquestes activitats, com se'n pot informar també de l'ampli catàleg que teniu d'iniciatives? Doncs des de la nostra pàgina web, entrant a www.rausturisme, a l'apartat de tíquets, tenim la nostra plataforma pròpia de venda de tíquets. Allí podem veure doncs, tant les activitats de la ludoteca, com si volen comprar doncs, les entrades generals pel Gaudí Centre, per la ruta del modernisme, totes les activitats que tenim. I després recordar també doncs, que pel servei de la ludoteca doncs, sí que s'han repartit alguns tíquets, algunes gratuïtats, doncs, als comerços que han col·laborat amb els llums de Nadal. Llavors, és probable que tinguin aquests tíquets, llavors es poden pas canviar també a través de la nostra web. D'acord, que sigui un èxit, que vagi molt i molt bé, que tingueu unes molt bones festes i sobretot segures, que d'això es tracta també. Gràcies. I tant, gràcies a vosaltres. Hem pogut conversar uns instants amb la Lucy Redó, ella és la responsable de l'oficina de turisme, ens ha explicat els secrets del Gaudí Centre i ens ha aproximat una mica més, ens ha endinsat el màgic món del modernisme d'Antoni Gaudí.